Bona nit, bona gent. Abans que res, una salutació ben cordial per a totes i tots els qui vos trobeu així. Aquí. I heu acudit a esta crida que se celebra per quarta vegada. Una salutació especial per a l'alcaldessa de la nostra ciutat, Elena Bastidas, i per als membres de la corporació municipal que ens acompanyen, i també per a Nargalan d'Hongria i el sultán Moro. Vull, en primer lloc, agrair al president de l'Associació de Moros i Cristians d'Alzira, l'amic David Jordà, i als components de la Junta de l'Associació l'honor que m'han fet en confiar-me l'acte del pregó i de permetre-me ocupar este lloc privilegiat, però anteriorment han passat el comunicador Julio Tormo, l'actor i amic Àlex Gadea i el totterreny de la informació i cronista adjunt i gràfic d'Alzira i també amic Alfons Rovira. Pregonar, fer un pregó, suposa difondre, donar a conèixer, fer partíceps d'allò que es vol que es sàpiga, que es conega a tothom. Pregonar les festes de moros i cristians d'Alzira significa invitar, convidar a tot el món a que participe d'una manera activa en totes i cadascuna de les activitats que s'han preparat per a l'ocasió al voltant de la festa. La meva de formació d'investigador em du en la recerca a retrotraure'm amb la història i la tradició i a buscar els vincles, els arrels que la festa dels moros i cristians té en el nostre poble. Ho vaig donar a conèixer en el seu moment a través de diferents publicacions i ho arrepleguen perfectament l'associació a la seva pàgina web. Les celebracions dels moros i cristians a l'Alzira cal posar-les en relació amb les festes majors i patronals del nostre poble i lligar-les, tal i com hem pogut comprovar a través de documents del nostre ric arxiu municipal, amb les festes en nom dels nostres patrons, Sant Bernat i la Mare de Déu del Lluc, unes festes que en la segona meitat del segle XIX i bona part de la primera meitat del segle XX s'iniciaven amb la baixada a la ciutat des de l'antiga ermita de la Muntanyeta de la Mare de Déu, acte en el que, almenys en 1887, fa 126 anys, 2 anys abans de que es plantara la primera falla a l'Alzira, participaren una mainada de cavallers de l'època del rei Menchou, és a dir, cristians, i un esquadró d'àrabs, i que finalitzaven amb la pujada de la mateixa imatge al seu ermitori. Festes que, cal dir-ho també, variaven molt sovint pel que fa a la data, ja que igual es celebraven en juliol que en setembre o en octubre. Tenim constància documental en si mateix de que l'any 1892, durant les festes patronals que tindrien lloc entre el 24 i el 26 d'octubre, a la Mare de Déu en la seva baixada a la ciutat l'acompanyà una caballeria muntada de moros i cristianos mandados por esbeltos capitanes en más de 50 caballos, tal y com conta el corresponsal de l'època del diari Las Provincias. I a més, sabem que l'any 1899, fa 114 anys, durant les festes patronals extraordinàries que casualment se celebraven els dies 5, 6, 7 i 8 d'octubre, en la baixada de la patrona a la ciutat participaren també comparses de moros i cristians. No serà fins a 1966, amb motiu de la coronació canònica de la Mare de Déu, quan tornaran a aparèixer novament els moros i cristians pels carrers d'Alzira. I ho faran el 19 de maig d'aquell any amb una entrada en la qual van participar la pràctica totalitat de les comparses de la localitat a la Campina d'Ibi. Amb posterioritat, la Comissió de la Falla de la plaça de Sant Joan organitzà una desfilada de moros i cristians pels carrers del barri en el context de les festes patronals de juliol. I fins i tot, el 19 de juliol d'aquest any es va beneir un banderí per a la ciutat d'Avaicies que van apadrinar l'aleshores president de
tornarien a desfilar pels carrers del barri els morts i cristians de l'esmentada comissió. Sembla que fou la pantanada de Tous de 1982 i les conseqüències que d'ella se'n derivaren les que determinaren l'abandonament de la festa. I això fins a l'any 1999, en què els fallers de la comissió del carrer Camí d'Odó formaren una comparsa. Seria precisament a la dècada dels 90 del segle passat, quan la Junta Local Fallera proposà a les comissions alcerenyes la celebració del 20 any faller, amb la realització de diferents activitats. Els fallers del sector de la vila, concretament els de les comissions del Mercat, de la plaça del Forn, de Sant Roc, de Pere Morell i de l'avinguda Lluís Oller, decidiren fer-ne unes que amb el temps, concretament l'any 2001, esdevindrien en els moros i cristians. Eixe any tingué lloc una parada nova i a l'any següent la desfilada s'amplià amb un boat i poc després amb noves filades i poc a poc la festa va anar creixent, adquirint continuïtat fins a assolir l'esplendor actual. La festa està plenament consolidada. I jo vull fer, aprofitant aquest acte, dos xicotetes reflexions. Una que ens serveix per retrobar-nos amb una part important de la nostra història i l'altra que ens servirà per a fer unes consideracions i una proposta sobre les nostres festes. La història medieval del nostre poble és la de l'ocupació en el segle VIII de les nostres terres per uns pobles nord-africans, del Magreb, d'àrabs, de grecs, que vingueren pel sud i que abraçaren la religió d'Allah difosa pel profeta Mahoma i els seus seguidors musulmans. I ens parla així mateix d'unes institucions, d'un sistema de govern com el califat, l'emirat, la posterior desintegració amb els regnes i taifes, i més tard, ja en el segle XIII, d'una conquesta i d'una repoblació de la mà d'un rei cristià, de Jaume I, que sent rei d'Aragó vingué a les nostres terres, i amb aragonesos, catalans, navarresos, castellans, centreeuropeus, etc., es va incorporar a la civilització cristiana occidental un 30 de desembre de 1242. I ens ve a la memòria la figura d'un rei que estimà com ningú el nostre poble, que el visità en nombrosíssimes ocasions, que ens concedí multitud de privilegis i prerrogatives, que així celebrà tots, que ens donà en propietat la sèquia reial, eixa que hauria nomenat del Jutge, però que abans fou d'Alcina. I recordem al monarca que va viure així els últims dies de la seva vida, que així renuncià a favor dels seus fills la corona i que va vestir el mateix hàbit que va viure el nostre patró Sant Bernat, l'hàbit del cister. Es tracta d'una història, de la nostra història, a la qual no podem ni devem de renunciar. Testimonis d'aquesta història són estos venerables murs i torres que un dia van canviar en aliar la bandera musulmana, la de la mitja lluna, pensar la cristiana, la de la corona d'Aragó, la quadribarrada, que més tard, junt als pals or i flama, en incorporar el blau ens identificaria més millor, donat que el nostre, el poble valencià, per voluntat reial, va ser des del primer moment un regne, un poble ben definit i diferenciat, amb fronteres, lleis, moneda pròpia i amb una clara personalitat. L'altra reivindicació tal vegada no tindrà massa ressò. Ja s'encarregaran alguns, anclats com estan en l'immobilisme, en xaculaglòries en desús, sempre dient les gràcies als governants de torn. Però jo, com a occident, l'he de fer. Em referís a les nostres festes majors i patronals. Vull reivindicar públicament unes festes en les quals puguen participar el màxim de veïns, que tinguen lloc quan la immensa majoria de la població està a la ciutat
que no es precisamente el mes de juliol, que aglutinen a tots els col·lectius festers, comissions falleres, confraries de Setmana Santa, junta de festes de barris i partides, confraries patronals i, com no, a l'Associació de Moros i Cristians que ha de tindre el protagonisme que li correspon. Cal ser valents, millorar, i més en una època com l'actual, de crisi de valors i sobretot econòmica, quan s'imposa estalviar, deixar a banda coses supèrflues. Cal fer-nos unes preguntes. Festes per a uns quants o festes per a tots? Jo crec que festes per al màxim dels sirenyes i els sirenyes. Festes per a menuts o festes per a majors? Jo crec que per a tots. Quan? Pues evidentment quan en el poble ja estem tots. I això no és certament ni en juliol ni en agost. Crec sincerament que cal posar-se a treballar per tal d'aconseguir que el nostre poble tingui un cicle festiu el més complet, racional i integrador possible. I això ho podem aconseguir de manera que després de les falles i de la Setmana Santa, després de la romeria a la multa, vinguen de la mà de les confraries patronals i de l'Associació de Moros i Cristians les nostres festes majors, que ben rebé podrien començar la darrera setmana de setembre i acabar, com ara, la primera d'octubre. Jo estic convençut de que guanyarien tots i en última instància pense que es tracta d'això, de fer, de lograr des del sentit comú, des de la responsabilitat, des de la serietat, una alzira més unida, més forta i més gran. Més ara en època de crisi, quan hem d'evitar duplicitats i quan a més podem fer les coses dignament. La responsabilitat la tenen els qui gestionen les institucions, les diferents entitats. Jo des d'ací els demano, i crec que fent-ho em faig ressò del que pensa molta gent, a les associacions festives, a les confraries patronals, a les nostres autoritats civils, que amb amplitud de mires, deixant a banda els personalismes, el protagonisme anacrònic, ho pensen i, en tot cas, valorant i avaluant, consulten i prenguen una decisió. I ja acabem. Als sirenyes, als sirenys, un doble desig, que participeu en tots i cadascun dels actes que s'han programat i que disfruteu i tingueu unes bones festes de moros cristians. Bona nit i moltes gràcies. A continuació, Navi Orlando Undina, segona dona de Jaume I, Lola Juan d'Ací, imposarà la insígnia de la nostra associació al nostre pregoner. I el nostre sultà 2013, membre de la fila, fundador de la fila Llacidins, Víctor Bosca-Càrcel, entregarà l'obsequi perquè Aurelià Dairón, aquitant-li de ben per al record de la nostra història i aquest reconeixement que fa 126 anys d'hagueren moros i cristians hacia la nostra ciutat, li entregarà un record. Recordarlos a todos que esta nit després de l'Olla Mora ara de seguida començarà l'entrada falsa on qualsevol que tinga ganes de desfilar amb tots nosaltres no es precisa ser fester, pot desfilar fins al final de l'avinguda on farem la tradicional Olla Mora i després tindrem ball de túniques i filades, o com se coneix disco mòbil. Però demà, a partir de les 7, des de la plaça del Mercat, començarà l'entrada de caps d'esquadra i de bandes i a partir de les 7:30 des del Col·legi d'Alborxí, avinguda Lluís Sunyer, carrer Salvador Guix, passant per Major Santa Caterina, carrer Correus, avinguda Sants Patrons i la plaça del Regne fins a
per finalitzar